A la sessió web d'avui sobre innovació oberta a l'administració hem tractat doncs, precisament d'aquesta tècnica que ens permet innovar serveis aprofitant recursos interns i externs indistintament i també valent-nos evidentment de l'aportació de la tecnologia tal com es mostra actualment, no? Que es mostra més oberta, més social, més pròxima. Aquest tipus d'innovació afecta totes les fases d'un servei, no? Tant la generació, el desenvolupament, la distribució, la comunicació i fins i tot l'avaluació. I com a prova del que dèiem teòricament, doncs hem proposat un exercici que previ a la sessió web en el qual la bona part o la majoria dels assistents han proposat com canviarien serveis que ja són reals o on han inventat alguns de nous. I també han respost un qüestionari. Amb aquest feedback hem pogut construir una sessió web més dinàmica i que respongués a les expectatives dels assistents. En part, hem basat la sessió a intentar trobar una proposta de valor per a aquests nous serveis. Aquests nous serveis, que si parlem que són serveis innovats, doncs han de trencar una mica amb el que es venia fent fins ara. Han d'intentar canviar els processos. No és només afegir una capa de tecnologia, sinó que hi ha d'haver un canvi respecte al servei anterior. En aquest intent de trobar una proposta de valor pels serveis innovats, hem exposat dues menes, dos tipus de fórmules. Vol dir que hem de trobar un marc estructural i la governança oberta és ideal per encaixar totes aquestes xarxes d'innovació. Hi ha aquest tractament i que estem en una era, que n'hi diem l'era de social i de la convergència. Finalment, la innovació oberta la intentem relacionar amb el concepte de governança oberta. De fet, un govern que es porti aquesta etiqueta s'ha de valer, s'ha de basar en aquest tipus de metodologia per innovar els seus serveis, no? I acabar resolent els problemes de manera eficaç. De fet, la innovació oberta l'hem d'acabar relacionant amb les polítiques de dades obertes, de xarxes socials i de serveis mòbils.